Molt silvestre, molt de planta. I no sé, és que no sé què et ve de gust, però... Qualsevol, aquest està bé, sí. Sí? Perfecte. Vale. Teniu una mica de temps? Us demano temps perquè prendre un té no és una cosa que es pugui fer amb presses. De fet, fa 2 minuts quasi que tenim l'aigua a 100 graus aquí dintre amb les fulles de té alixant i ara ja està a punt perquè el puguem assaborir. Aquí tenim una tassa de té. Ja ho veieu? Bon color, un aroma i no només aquesta escalforeta que ens fa sentir bé, sinó una bona dosi d'antioxidants, sí, antioxidants, heu sentit bé, magnesi, calci, evidentment cap greix i evidentíssimament cap caloria. És veritat que també estimula, però estimula suaument. Té una miqueta de cafeïna. Evidentment, quan més tinguem les fulles en remull, més cafeïna passarà. Per això ens dona aquesta espècie d'estímul tan agradable. És evident que no és una beguda nova. Fa molts anys que la tenim entre nosaltres, de fet fa milers d'anys. Però a vegades fa falta aquesta estoneta per poder assaborir les coses tradicionals. Jo ara esperaré 3 minuts més i faré la meva segona tassa.